Bueno, ja s'han superat les 800 persones ferides com a conseqüència de les càrregues violentes de la policia local. Els casos particulars queden sempre amagats en el mig d'aquestes xifres, a Calella hi ha 4 persones ferides, però podem posar nom a una d'aquestes persones, que és el Josep Grima, company també de Ràdio Calella Televisió. Josep, bon dia. Bon dia. Primer de tot, preguntar-te com et trobes. Bé, en aquest moment la veritat és que aquestes ferides de fora no tenen res a veure amb la ferida tan gran que tenim els catalans al cor. Ens han fracturat completament el cor amb aquestes accions violentes, desproporcionades i injustes. Per tant, ja et dic, el mal és d'impotència, de ràbia i sobretot una mica d'emprenyament. Comencem emprenyant-se amb segons quines coses que penso que són injustes i desproporcionades. Ahir l'equip de treballadors de Ràdio Calella Televisió, que estava a les portes de l'Hotel Vilat, van veure el terra. Què et va passar, Josep? Bueno, vam tenir una situació una mica crítica. Mossos d'Esquadra fa un cordó per protegir una mica la gent, a les persones. En aquest moment comencen Mossos Guàrdia Civil des dels balcons a escopir restes d'orina, galletes d'aigua, ampolletes d'aigua, comencen a caure coses des dels balcons. Comença un clima de tensió, un dels guàrdies civils agafa, bueno, per la seva pròpia mala llei, extén una porra, passa per sobre dels Mossos, tira els Mossos a terra i entra amb tota la gent. Jo en aquest moment estava en una cantonada, estava mirant el mòbil, veig que la gent corre, intento córrer, entrebanco, la que m'aixeco em donen amb una porra i és el moment en què em donen a l'esquena, caic a terra rendit i després un mosso d'esquadra ve a sobre meu, m'ajuda, tranquil, quan marxa, de fet, la Guàrdia Civil, altre cop cap a dalt, algun guàrdia civil li propina una patada en aquest mosso d'esquadra que estava ajudant a un ciutadà i, per tant, és obvi que tornen a demostrar com és la seva llei i com són les seves normes. També m'agradaria que ens escrivissis una mica quin era l'ambient a les portes de l'Hotel Vila, la gent que hi havia allà concentrada. En algun moment va sobrepassar algun límit? Sí que hi havia doncs, crides... vaja, demanant a la Guàrdia Civil que marxés de Calella, que no la gent allà concentrada que no els volen a la nostra ciutat, però tu creus que en algun moment alguna de les persones allà concentrades va sobrepassar-se? Que jo veiés personalment no. Ho desconec completament perquè, òbviament, era molta gent, hi havia molta gent tensa, però val a dir que hi havia moltes persones que el que fèiem justament era que aquest ambient que s'havia viscut a Catalunya davant d'aquesta violència de la Guàrdia Civil i aquesta... no sé com expressar-ho, però aquest ambient calmat i serè de la societat catalana volíem que seguís. No volíem perdre. L'únic que volíem era dir-los que no estàvem d'acord amb la seva política violenta. Jo en cap cas vaig veure res fora de lloc, òbviament insults, òbviament hi ha gent doncs, que estava molt emprenyada, gent que havien tocat el seu company, el seu cunyat a Sant Cebrià, per tant, en aquest cas sóc jo, però el mal no me l'han fet a mi, el mal l'han fet amb una societat catalana, cap moment de lluita, de combat, sinó al revés, protesta, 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 carrer, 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 i mostres completament de desacord, però en cap moment situacions de violència de cap mena. Era una mica una pregunta per prendre la mesura, la situació, i també doncs, per comprendre quin és el sentiment l'endemà d'aquest 1 d'octubre. Encara els guàrdies civils són aquí a Calella, la gent s'està mobilitzant per... seguir manifestant la seva oposició, que les forces i els cossos de policia de l'Estat estiguin aquí a la ciutat. No sé si tu tens el convenciment o tens l'ànim encara de també seguir dient que no es vol aquest tipus de violència aquí a la nostra ciutat i et planteges potser anar-hi fins i tot. Penso que el mal, més mal que podem fer,
a qui realment es mereix, i per tant, tornar a sortir al carrer a demostrar que no estem d'acord és el dia 3 d'octubre amb una vaga general. Per mi aquesta serà la resposta. Penso que és lo just, penso que és lo just. Molt bé. Josep, començàvem aquesta entrevista a preguntar-te sobre com et trobes. Ahir vam veure l'ambulància que et recollia, que t'atenia justament en el carrer Sant Josep. Vas anar a l'hospital, tens un informe de lesions i no sé si també et planteges presentar algun tipus de denúncia. Sí, va venir l'ambulància, havíem de mirar aquesta cama, que mínimament estigués bé, ho hem d'acabar de mirar. Està tot bé en principi, vull dir, lesions mínimes, dintre del que és un cop d'una porra extensible, vam anar amb un parte de lesions, ens van donar aquest parte de lesions, aquesta tarda anirem els Mossos d'Esquadra a posar una denúncia, però hi ha un problema molt gran, que això ho tenien completament preparat. Qui va propinar aquests cops eren Mossos, eren guàrdies civils que anaven vestits de paisà, cap identificatiu, cap número de placa, absolutament res. Eren civils que donaven i repartien a altres civils, sense saber tan sols qui eren. Jo no sé si em va donar un guàrdia civil, un policia nacional, no tinc ni idea, perquè era una persona amb les seves bermudetes, amb els seus mocassines i la seva camisa rosa, que va venir i va donar, dic camisa rosa per dir alguna cosa, no sé ni com anava vestit. Eren dos, que un em va donar a la cama i l'altre a l'esquena, i anaven vestits de paisà, vull dir, no sé... No tens constància que hi hagi ningú que hagi fet una fotografia del moment o que tingui un vídeo en el que es pogués doncs, quedar registrada aquesta agressió? Molta gent m'ha començat a passar fotos i estem mirant vídeos per poder mirar d'identificar, però òbviament, i això jo és una cosa que igual que a mi m'agrada demanar-ho, doncs també intento respectar, aquí hem de mirar un tema de legalitats, no es pot treure la imatge de segons quines persones sense la seva autorització, per tant, ho volem fer molta cura perquè ho volem fer bé, i és obvi que aquesta persona seguirà amunt i avall treballant, però ahir, just quan pujaven a l'ambulància, els hi vaig dir una cosa a tots ells, perquè no hi havia ningú més, em vaig posar davant d'ells i els hi vaig dir que això no ho oblidaríem mai, no per ells, perquè quan han hagut d'estar en moments crítics per qualsevol societat, hi han estat, per la societat catalana, per la societat espanyola. Però en aquest cas, aquesta mesura desproporcionada i injusta s'ha anat de mans. Doncs Josep Grima, una de les quatre persones ferides per les càrregues policials ahir a la nit, gairebé de matinada, al carrer Sant Josep de Calella. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per la feina, agrair-vos un cop més aquesta ajuda incondicional que sempre feu, perquè sense vosaltres el poble no podria estar informat, i sense vosaltres el poble, i amb vosaltres allà, el poble segueix sent digne i a més informat d'una manera imparcial. Gràcies.